jo, des de Can Vies, no, volem expressar, explicar què és realment Can Vies, no? Ahir sortia l'alcalde dient que no ho entén, que no ho entén. Doncs anem a explicar una mica, no? Aquests dies s'ha estat parlant molt de què és Can Vies, de què ha significat pel barri. El que volem dir en primer lloc és que és normal que no ho entengui, perquè Can Vies no és ni un centre cívic ni res del que ells estan acostumats a tractar. Can Vies és un centre social. És cert que gràcies a la feina, a les activitats que s'hi fan, està omplert de vida i feia que fos un centre neuràlgic dintre del barri. Però no és només les activitats que s'hi feien, sinó el que representava, com es feien, hi ha també un pol de lluites, un altaveu per tots els col·lectius del barri i de fora del barri per expressar les seves reivindicacions. Era un espai que no es podia trobar de cap manera en un espai de l'Ajuntament, en un centre cívic o en quelcom semblant. També és un projecte polític a la seva manera de treballar, a la manera assembleària, autogestionada i a més amb un projecte de canvi social. Un canvi social que es veia la seva manera de funcionar, com he explicat, que es veia també en el rebuig dels atacs que es duia a terme cap a la societat, no? Des del seu inici ja es va establir, no?, com un projecte que rebutjava l'especulació urbanística, que lluitava contra això, que va participar en múltiples campanyes, no?, des del rebuig al feixisme, al rebuig de l'octubre, el rebuig a la llei del civisme, a milers i milers de campanyes com la dels papers per tothom, infinitat de projectes polítics que han passat per allà. No era només un centre cívic com vol fer l'Ajuntament veure, no?, que hi ha un problema que hi ha unes entitats o la gent del bar que es queda sense un espai, que també és cert, sinó que es vol acabar amb aquest projecte, amb aquesta manera de funcionar, amb un pol central de la ciutat del barri i de Barcelona. Per això diem que és normal que no ho entengui. Ells no gestionen cap espai així, i volem que ho gestioni. Can Vies sempre ha estat un espai autogestionat. S'ha creat a través de la pròpia lluita, de la pròpia organització dels veïns del barri, i així volem continuar sent. En aquest sentit, també dic que tota la feina, tant de lluita com de vida, que s'ha creat en aquests anys al barri, ha estat la clau per rebre els suports que estem rebent ara. Com hem dit en més ocasions, no? Agrair tots els col·lectius, les persones que ens donen suport, estan fent manifestacions en rebuig al desallotjament que hem patit arreu dels països catalans, arreu de l'estat espanyol. Però en aquest sentit, també veiem la necessitat d'explicar que qui pensa que el que està passant és només pel fet que també està desallotjat, o és cec o no vol veure. Aquí estem parlant d'un esclat social, va més enllà del tema que Can Vies estigués allotjat, va més enllà que aquest és un atac més, no?, contra la gent del poble que pretén organitzar-se i que ha construït durant tots aquests 17 anys, no?, un atac més contra allò que portem anys construint. I que estem parlant d'un esclat social que traspassa el propi tema de Can Vies. Les mobilitzacions a favor de Can Vies, les convocatòries que s'estan realitzant, volem explicar que estan sent manifestacions pacífiques, que és la policia la que està impedint, com portem veient en les dues últimes mobilitzacions, que aquestes es reprodueixin de forma normal. Els mitjans expliquen, bueno, ha estat tot pacífic, l'han tingut que desconvocar perquè hi havia molta policia. No la desconvoquem perquè hi ha molta policia, es desconvoca perquè ens impedeixen manifestar-nos, ens impedeixen realitzar les nostres necessitats, no?, d'expressar el que volem dir. Dimecres es volia anar fins al districte, es volia exigir la dimissió del regidor, de l'alcalde allà davant, no sempre permetre. Després es pregunten què passa, no?, a la societat, què passa. Ahir igual, es volia arribar fins a les Corts per donar suport als detinguts. Tampoc es va deixar. Nosaltres condemnem enèrgicament la repressió policial, l'estat de militarització que estem patint al barri,
les detencions indiscriminades que s'estan realitzant contra tota la gent que està venint aquests dies a donar suport a les convocatòries. A més, també volem dir als mitjans de comunicació que han de respectar els temps assemblearis en els quals treballa Can Vies, no només Can Vies, sinó l'assemblea de barri, la plataforma, Can Vies i tots aquests col·lectius treballen de forma assembleària. Les decisions no les prenem de forma unilateral, sinó que són consensuades i parlades entre totes. Per això mateix hem de respectar aquests temps a l'hora de fer declaracions, etc. En aquest punt, doncs, estarem esperant, no, la resposta al que va sortir ahir de la trobada que va tenir la gent de centre social amb el districte. No? Nosaltres volem declarar que nosaltres tenim una proposta ferma. La proposta és la convocatòria d'aquest dissabte. Nosaltres no ens anem a reunir amb l'Ajuntament com a Can Vies. Mai ho hem fet com a Can Vies. Mai els hem necessitat per portar a terme el projecte que hem explicat abans. Sempre ens hem organitzat per nosaltres mateixos, sense ninguna tutela, que no la volem ni la necessitem. I en aquest mateix sentit és com seguirem les convocatòries i les mobilitzacions. Nosaltres no posem condicions a la negociació perquè entenem que aquesta està trencada en el moment en què el desallotge Can Vies, en el moment en què es comença a enderrocar. I en aquest sentit nosaltres el que farem serà aquest dissabte convocar la reconstrucció de Can Vies. Igual que hem construït un projecte polític, un projecte social al barri, que ha donat tots els fruits que ha donat, doncs també seguirem construint, que és el que hem fet durant 27 anys, i en aquest cas, dissabte, hi ha una convocatòria de reconstruir Can Vies. Si és cert que l'Ajuntament té alguna voluntat, no, que nosaltres no ens hem cregut mai, els fets parlen per si sols, no cal que em remeteixi les paraules de ningú, sinó que em remeto als fets. Si té alguna voluntat, no, com respon a que nosaltres intentarem, anirem a Can Vies a reconstruir el que hem construït durant aquest temps, i a seguir construint, que és el que ens dediquem nosaltres, a construir el model que volem i no el que ens imposa. També fem extensiva a les convocatòries que n'hi ha, no? En el sentit que parlàvem d'això, ja no van ser enviades de Can Vies. Dissabte a la tarda també hi ha convocada una manifestació que és convocada de forma col·lectiva, de forma unitària, no? Per la resta de col·lectius, de barris, d'espais, no? Que convidem a tothom a que s'assumi en aquesta convocatòria, convocatòria que tenim aquí darrere, a les 7 a plaça Universitat, això va més enllà del barri, per això també convoquem al centre de Barcelona. A les 6 sortiran columnes de diferents barris per anar cap a aquesta mobilització. Mobilització sota el lema Construïm alternatives, defensem els barris. I després també expressar les exigències que portem exigint des del principi. Que molts mitjans encara pensen que tenim que dir alguna cosa quan portem dies dient-ho. I o bé no hem sabut arribar o bé no hem volgut escoltar. 1. La dimissió del Jordi Martí, regidor del barri, i de l'alcalde Xavier Trias. 2. La llibertat i la retirada dels càrrecs de tots els detinguts. 3. Que s'aturin tots els processos de desallotjament i els desnonaments contra la resta de centres socials ocupats que també estan en perill. En aquest sentit, anomenem només alguns d'aquests amb els quals treballem de forma coordinada allà habitualment, com són el casal Tres Lliris de Gràcia, que tenen una roda de premsa per explicar la seva situació avui a la plaça de la Vila a les 8, l'Ateneu Popular de l'Eixample, que té una ordre d'assetjament que comença l'1 de juny i acaba el 30 d'aquest mateix mes, el Banc Expropiat de Gràcia, que té un judici, el Banc Expropiat de Gràcia, que té un judici per ser desallotjat també en preus a l'Altull, Can Sant Pere, a Premià, també un projecte veïnal que està en perill per l'imperatiu del poder que vol acabar amb ell, i per últim demanar que retiri el que he anomenat ja abans, la desmilitarització del barri. Aquí acaben les exigències que es fa com a Can Vies.
tindrà la paraula al Marc, que es parlarà a nivell del barri, de l'assemblea de barri de Sants. Gràcies. Bon dia a tothom, el meu nom és Marc Justícia i parlo en nom de Marc Justícia i parlo en nom de l'assemblea de barri de Sants. L'assemblea de barri de Sants, no sé si ho sabeu, però és una mena de paraigua invisible que s'empluga doncs, una sèrie d'entitats, col·lectius i espais del barri i que portem ja no 17 anys que porta Can Vies, sinó gairebé 20 anys o més, doncs intentant construir un altre model de barri, un altre model de societat, un altre model de ciutat, en el sentit econòmic, polític, social, etc. En aquest sentit, per exemple, avui estem a Can Batlló, que volem remarcar doncs, que forma part d'aquest espai, d'aquest espai o d'aquesta geografia altra que conformem l'Assemblea de Barri de Sants, i que en aquest sentit és la mateixa lluita, exactament la mateixa que Can Vies. Malgrat les pretensions de la regidoria i del partit del govern, doncs han intentat sempre separar i contraposar aquests dos imaginaris. Amb el comunicat a més ahir per Can Batlló, esperem que hagi quedat clar doncs, que formem part del mateix barco, que estem amb els mateixos objectius i que estem lluitant per exactament les mateixes coses. La lluita de Can Vies no és només la lluita per quatre parets d'un espai consolidat i arreglat i legítimament, socialment legitimat al barri, sinó és també la defensa d'aquest model de ciutat diferent, aquest model de barri diferent i aquest model social diferent. En aquest sentit volem donar la raó, en això sí que li donarem la raó, al Jordi Martí, quan deia que Can Vies no reconeixia la legalitat vigent. És veritat. Nosaltres no reconeixem una legalitat vigent que empara la corrupció, que es basa en vendre la marca Barcelona als grans inversors del capital, que vol construir, que vol convertir els nostres barris en parcs temàtics, que està promovent un model urbanicida que està matant tots els espais públics d'aquesta ciutat, que defensa el trànsit de la propietat per damunt del valor d'ús. Nosaltres anteposem una legalitat feta pels propis veïns, feta pels usuaris dels barris i dels espais. Si la seva legitimitat ve des de dalt i per la llei, la nostra ve pel suport popular i des de baix. En aquest sentit, Can Vies ha representat un laboratori d'experimentació política i social i una escola de militància per molta gent i moltes generacions del barri. I sempre ha tingut una vocació de transformació social i de l'entorn. I el primer en la gestió del Can Vies i del centre social sempre ha sigut la defensa dels veïns i la defensa del barri. Això ha passat moltes vegades per davant de moltes altres, inclús de la pròpia activitat del centre social. Per exemple, amb la programació de concerts, sempre tenint en compte doncs, l'opinió o les possibles molèsties que es podien causar al veïnat. En aquest sentit, per exemple, cal dir que clar, alguns presenten com que la convivència sempre és un procés harmònic. La convivència precisament és conflicte. I aquest conflicte i aquests problemes és el que ha passat amb Can Vies, que la proximitat amb el veïnat doncs, ha generat de vegades incompatibilitats entre les activitats, però que s'han sabut gestionar a cara a cara. Que mai s'ha necessitat a ningú, ni a cap ajuntament, ni a cap policia, ni a ningú, per gestionar els nostres propis problemes i sempre ho hem fet parlant cara a cara. Aquest també és un dels motius perquè la gent estigui recordant i suportant els centres socials. D'altra banda, des de l'Assemblea de Barri de Sants ens agradaria parlar de que omplir-se la boca constantment com estan fent el regidor Jordi Martí i els seus acòlits de Convergència amb els processos de diàleg és una hipocresia i és la institucionalització del cinisme. És la institucionalització del cinisme pur, parlar de negociació amb cascalls i ferits i detinguts sobre la taula i amb l'ocupació policial que estem vivint aquestes nits al barri. En aquest sentit, agrairíem que fessin un exercici d'empatia. No? La mateixa actitud que té Rajoy amb el procés sobiranista amb Mas és la mateixa actitud que té Convergència amb el diàleg que està dient amb Can Vies. És a dir, d'alguna manera estan dient sí, s'omplen la boca de diàleg, però ho estan fent igual que fa el Rajoy, tenen exactament la mateixa actitud. Parlar de diàleg i a l'hora de la veritat no oferir cap taula real i parlar d'enderrocs i amb un centre social ja enderrocat parlar de negociació. Em sembla, reiterem, d'un cinisme escandalós. L'únic que es demana des de l'Assemblea de Barri de Sants i crec que es subscriu des del propi Can Vies és que ens deixin en pau, que portem 17 anys de trajectòria de militància social i que no hem tingut absolutament cap problema i que mai els hem necessitat. Els problemes han començat quan aquesta regidoria
han emplaçat a negociar un procés que no calia ni negociar, perquè ja era existent. La realitat d'un centre social ocupat, autogestionat i consolidat al banc. Per tant, el problema i la decisió prepotent que ha pres Jordi Martí al desallotjar i enderrocar el centre social Can Vies se l'han creat ells. Tot això ho han començat ells. Per tant, quan parlen de negociació no té cap mena de sentit. Per tant, seguint aquest raonament, que les conseqüències d'aquesta mala decisió d'en Jordi Martí i del partit de govern les assumeixin ells, que no ens tirin la pilota al nostre taulat, perquè nosaltres simplement el que fem és una feina del dia a dia i de transformació social quotidiana del model de barri que us comentava abans. Per tant, que assumeixin els seus propis errors, sisplau, la seva pròpia incompetència, i que no ens despistin amb incidents, amb accidents i amb el foc. Per tant, demanem exactament les mateixes reivindicacions que els hi vas al comunicat del Pau, i demanem expressament que s'aturi l'ocupació policial del barri, que ens deixin en pau, i també demanem la consideració de persona non grata a Jordi Martí, a part de la seva decisió. És una persona que ni tan sols viu al barri. I aquesta mala decisió és una demostració de que no ha entès els processos socials del barri i ve derivada d'aquí. No sabem on viu, però al barri us asseguro que no. Per acabar, us emplacem a seguir les convocatòries, sobretot el dissabte, que al matí es planteja una reconstrucció de Can Vies. Es planteja, encara que sigui una surrealista, però intentarem per tots els mitjans reconstruir i refer des de les cendres el centre social, i evidentment l'absolució i la cessació de qualsevol mena de procediment contra tots els detinguts. Moltes gràcies. Ara dono pas al Ferran de la plataforma de suport. Des de la plataforma de suport a Can Vies, explicar una mica quin ha sigut el seu paper i per què va aparèixer. La plataforma de suport a Can Vies va ser creada el 2006 per arribar a la primera demanda de desallotjament, per aglutinar les entitats del barri i també de fora i mostrar el suport al CCA Can Vies. Durant el 2014 ha estat la mateixa plataforma qui ha protagonitzat un diàleg amb el districte per tal d'oferir la solució al conflicte. Les demandes de la plataforma des d'un inici han estat les següents. La suspensió del desallotjament per part del districte de Sants-Montjuïc i l'Ajuntament de Barcelona, accionistes majoritaris de TMB, i remarcar que un cop suspès es podia reprendre en qualsevol moment. Això ho hem remarcat per activa i per passiva. Dir que a la plataforma, a les nostres negociacions, vam arribar fins i tot a posar el redactat del document que es tenia que presentar als jutjats per suspendre el desallotjament. Vam rebre el recolzament de la Comissió de Defensa del Col·legi d'Abogats amb aquest document, i malgrat això no es va escoltar aquesta possibilitat. L'aturada immediata de la persecució que porta 7 anys patint el centre social amb les diferents demandes, que es van guanyar 3 fins que al final el Suprem va tombar i va fer que això acabés la via jurídica i passéssim al terreny de la negociació política. La permanència de l'espai en el projecte de remodelació de l'entorn de les vies, ja que ha quedat demostrat que les obres fetes fins ara s'han pogut dur a terme amb l'edifici d'en Peu. Afegir aquí, i és molt important, que el senyor Trias no sabem si menteix, si està desinformat o no està ben assessorat, però el PGM actual no qualifica de zona verda l'espai on està Can Vies, que es miri als plans, nosaltres els tenim a la vostra disposició. Si volguessin que allà hi hagués zona verda, tindrien que modificar el PGM. Si s'ha de modificar el PGM, que es preservi l'edifici i que els usos continuïn sent els que són ara. Que no ens venguin la moto, ens estan mentint contínuament. 2. Per explicar una mica la qüestió. Aquest procés de diàleg va ser trencat per part del regidor Jordi Martí. Hem de dir que nosaltres el dia 1 de maig es vam tindre que reunir a l'1 de maig al matí, perquè l'agenda del senyor Jordi Martí és la que és, i després tenia que anar a la fira d'abril. Nosaltres vam tindre que deixar d'anar a mobilitzacions que tots coneixeu per poder mantindre les vies obertes i parlar amb ell. El dia 1 de maig se li va posar sobre la taula el document que us comento. Igual que prèviament se li havia posat la proposta de modificació de l'estructura de l'edifici d'acord amb les demandes que hi havia dels veïns per insonoritzar-ho. En cap moment va respondre ni a les propostes que s'havien fet en el sentit que seríem la gent del barri
i la gent de Canvies els que faríem que l'edifici complís amb una situació que els veïns demanaven. Se li va explicar un pla de comunicació que es va posar en marxa amb els veïns per solventar les possibles diferències que comentava fa un moment al Marc. No se'ns ha respost mai. Aquestes propostes han estat a sobre de la taula des de finals del mes de març. Insistim en el fet de que va ser el regidor Jordi Martí el que va plantejar el trencament, el que va forçar el trencament. Quan després de la reunió de l'Odemans hi estàvem tots convocats a trobar-se al cap de 15 dies, fa públic un comunicat, una proposta, la primera per escrit, que posa com primera condició que la gent de Canvies abandoni l'edifici. Això és inassumible i seguit, a més, de mentides, com sempre, dient que l'Ajuntament es quedaria amb l'edifici per després reformar-lo per a ells, per a tots, quan realment nosaltres havíem plantejat per a nosaltres, i finalment que ja se'n parlaria de la possibilitat que la gent de Canvies tornés amb altres entitats. Se li va plantejar amb la darrera negociació el fet que els antecedents que teníem al barri respecte a aquestes situacions no permetien que cap d'aquestes propostes fossin assumibles. Primer, perquè es podien fer les modificacions que estaven plantejades sense sortir de l'edifici. Segon, perquè posar com a primera condició que sortís de l'edifici era una qüestió que no plantejava la possibilitat de continuïtat. Tercer, perquè s'havia plantejat com a condició per qualsevol cosa que s'hagués de parlar que es retirés l'amenaça que hem tingut des de l'1 d'abril i fins al 31 de maig, i inclús la cosa ha arribat abans, que els Mossos podien arribar en qualsevol moment. No va voler moure fitxa en cap moment. I quan planteja aquesta qüestió per escrit, l'única força és que es trenquin les relacions. És ell el que diu, aquesta és l'última proposta, era la primera, i o s'accepta o no hi ha res més. Nosaltres ens hem tirat mesos sentats, parlant, intentant que les coses poguessin anar endavant, i ells les han tirat per la borda. Jo personalment el vaig interpel·lar i vaig dir, la via judicial s'ha acabat. Hem estat negociant en la via política i us l'heu carregada també. Ara només queda la via policial, que és la que utilitzarem. I sabem que aquí vosaltres sou els responsables del trencament del diàleg. Això se li ha dit personalment, igual que li hem dit que han mentit. Perquè han dit, no, és que qui té la responsabilitat de que cap dia es vagi fora no és l'Ajuntament. Tenim documents conforme a l'Ajuntament, a través dels abogats de TMB, demana al jutge les diferents pròrrogues per mantenir la data oberta i poder fer fora la gent de Canvies. Mentides, mentides i mentides. La plataforma des de l'inici va oferir l'única solució possible al conflicte. Va ser el districte qui la va rebutjar i va dur a terme el desallotjament del CCA el passat dia 26 de maig, començant a enderrocar-lo el mateix dia del desallotjament. Comentar aquí també que està començant a enderrocar l'edifici quan companys i companyes que encara estaven fixats a blocs de formigó dins de l'edifici encara no havien estat alliberats i trets a l'edifici. Això és una barbaritat i això realment sí que és violència. O sigui, que no ens vinguin a mig torn. Enderrocar un edifici amb gent a dintre immobilitzada és una barbaritat. I no es pot estar contínuament parlant de violència quan el focus està en una altra banda i qui provoca la situació d'indefensió i la necessitat d'esclat són ells. Aquesta agressió tan greu contra el barri de Sants està tenint una resposta àmplia i tan contundent com l'agressió patida. Amb la situació actual no creiem que la plataforma de Canvies tingui res a parlar amb el districte per diferents raons. L'objectiu de la plataforma era impedir el desallotjament de Canvies i assegurar la seva continuïtat a l'edifici del carrer Jocs Florals 40-42, amb el model d'autogestió i autoorganització que s'ha dut a terme durant els 17 anys. L'Ajuntament s'ha encarregat no només de desallotjar, sinó també d'enderrocar-ne en gran part l'edifici. En cap moment hem vist cap mostra de voluntat per part del districte, tot el contrari. El dimecres 28 de maig, Canvies feia pública una convocatòria, la que us ha comentat el company, per rehabilitar Canvies el dissabte 31 de maig al matí. El dia següent, el dijous 29 de maig, es començava a enderrocar i malmetre l'edifici, encara no enderrocat, el número 40. Però no van començar per dintre, van començar per la torre que es veu des de tot el barri. Són uns prepotents, són uns violents que provoquen l'esclat social, són uns salvatges. El conflicte encetat al carrer ha estat provocat per l'agressió del districte i l'Ajuntament trencant el diàleg amb la plataforma de suport a Canvies i desallotjant el CCA, sense escoltar les advertències fetes sobre el que això comportaria. Hem fet tard per trobar una solució al conflicte. En lloc de fer-ho, han generat un nou conflicte que ja no gira tan sols a l'entorn de Canvies, sinó que va més enllà, un conflicte de model de ciutat cada vegada més podrit.
ha quedat demostrat que l'administració no tolera espais que escapin al seu control, fins que no acceptin aquesta realitat social fortament arrelada, el conflicte seguirà latent. Va ser el Jordi Martí, el regidor, el que va donar per tancades les negociacions i sense Canvies ja no hi ha res a negociar. Des de la plataforma de suport a Canvies donem tot el nostre suport a la rehabilitació que Canvies ha convocat per aquest dissabte. I de no ser possible, creiem imprescindible que al barri de Sants hi segueixi havent un centre social ocupat sense tutela institucional. Estem per reconstrucció i, si no, s'actuarà com sempre, buscant l'espai apropiat i generant noves dinàmiques. Segurament plantejareu una pregunta. El dia d'ahir es va plantejar un contacte directe entre l'administració, l'Ajuntament i el districte i aquesta plataforma. Estava plantejada pel Centre Social de Sants. En qualsevol cas, i amb el que acabem de llegir, la plataforma en aquests moments està en suspens, ens limitem a donar suport a les actuacions de Canvies i no tenim res a parlar. Remarcar també que les persones que hem fet l'esforç d'estar durant mesos negociant amb el senyor Jordi Martí, entre els quals em trobo, ens hem sentit ningunejats, ens hem sentit enganyats, se'ns ha marejat la perdiu i pensem que el que han fet ha sigut, amb aquest procés de fictícia negociació, que no ho era, legitimar el que heu vist el dia següent de les eleccions europees. Són realment uns salvatges, ho remarco. Són uns miserables, ho remarco, i demanem la dimissió de tots dos. Del senyor Trias, perquè no té ni idea del que parla, i a l'altre no té ni idea i a més té molt mala llet. I per això demanem que d'una vegada desapareixin. No tenim res a parlar amb aquesta gent. Moltes gràcies. Si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta. Entenc que llavors el Centre Social de Sants, ahir el paper que va fer allà, no servia per res. Si no per tancar es pot vol... Ja no dic negociació, per vol llarg... No diem que no serveixi de res. El Centre Social de Sants ha tingut una trajectòria importantíssima a nivell de barri i segueix tenint, la seguirà tenint, i fa tots els esforços per solucionar el conflicte, però és que el conflicte ja no es pot solucionar perquè el Centre Social és a terra. Mentre hi hagi l'ocupació militar, l'helicòpter rondant, les furgonetes, els Mossos i l'excavadora que encara va tirant encara trossos de Centre Social, entenem que no hi ha solució possible. Per tant, no hi ha res a negociar en aquests moments perquè no hi ha cap solució. Simplement el que demanem és això, que ens deixin fer, que ens deixin reconstruir el Centre Social, que cessi l'enderroc d'una vegada i que cessi l'ocupació policial, no? Sobretot, perquè tenim el barri, doncs, bueno, no sé, suposo que els que no dormiu aquí cada nit doncs no ho veieu, però estem aquí cada nit amb l'helicòpter sobrevolant, que s'està parlant molt dels danys ocasionats per la gent, però no s'està parlant del que costa el dispositiu de tenir un helicòpter tantes hores sobrevolant la ciutat i el dispositiu dels Mossos i de tots els dispositius que estan venint, no? Llavors, d'alguna manera, que no, entenem que no hi ha cap negociació possible ara perquè han trencat qualsevol possible condició per establir aquesta negociació. Nosaltres el que diem que és evident que aquest conflicte que han generat ells, que abans no existia, nosaltres sempre havíem plantejat que el conflicte era que no volien ser jutjat en vies, que el conflicte ha esclatat perquè ells han volgut que esclati, no? Això ha traspassat, com hem dit, l'àmbit de Canvies, les mobilitzacions les fem com a rebuig, però el que està passant, ho hem dit abans, va més enllà. No es pot acabar amb el que està passant amb una reunió o amb un acord, sinó que és un esclat social que té un problema de fons, no? Que són les polítiques generals, tant de l'Ajuntament com de Convergència, no? A nivell de país, a nivell d'Ajuntament, no? És a dir, tant els mitjans com ells intenten desmarcar uns violents, no? Gent aïllada que fa actes de violència, no? Són incapaços de veure, no? Que això té molt a veure amb la situació que es troba el jovent avui en dia al barri, no? Amb les
nules oportunitats amb la nula capacitat de la classe política per escoltar i per prendre decisions que vagin en conseqüència, no? El dimarts, la segona nit d'incidents, era el tercer aniversari del desallotjament de Plaça Catalunya, una mobilització totalment pacífica, i no s'ha fet cap pas ni per escoltar ni per canviar res de les polítiques que estan duent a terme, sinó que s'ha augmentat la pressió a les classes socials, s'ha augmentat la repressió. L'única conselleria que ha augmentat el pressupost i personal ha estat la Conselleria d'Interior. Davant de totes aquestes situacions, d'aquestes decisions polítiques, entenem que 3 anys després l'esclat ja no és d'indignació, sinó és de ràbia. Per tant, tot i que agraïu a la tasca que ha fet el Centre Social de Sants, rebutgeu la proposta que ells van plantejar dient que s'aturés l'enderroc i que vosaltres poguéssim tornar. Rebutgeu aquesta. No és que rebutgi, simplement es diu que ens deixin en pau, que aturin l'enderroc, que se'n vagin els dispositius policials i que ens deixin fer com hem fet durant 17 anys. Simplement, és a dir, no hi ha cap negociació perquè hi ha els cascalls dels enderrocs i els ferits sobre la taula de negociació. Per tant, el que assenyala ell és que el problema conjuntural ja no es pot solucionar. I aquí hi ha un problema estructural, de model de ciutat i de model de país. I el que estan parlant simplement és oferint un Barcelona World. La seva alternativa és l'extractivisme, el turisme, el monocultiu econòmic, simplement. Llavors aquí hi ha un problema estructural que no ho solucionarà Can Vies, ni ho solucionarà el Centre Social de Sants, ni ho solucionarà una taula de negociació. Aquí hi ha un problema estructural que va molt més enllà de tot això que estem parlant conjuntural. Una qüestió important a tenir en compte. La convocatòria del dissabte de reconstruir el centre social autogestionat Can Vies està perfectament alineada amb la primera proposta del centre social de Sants. Si realment a nivell d'Ajuntament de Barcelona i de districte s'està parlant de vot, com s'ha dit, el dissabte es veurà. Està així de fàcil. Si realment s'atura l'enderroc i es permet que hi havia un segon punt del comunicat del Centre Social de Sants i de la FAP en el que es pogués continuar amb les activitats del Centre Social Autogestionat, la primera activitat és aquest dissabte. Si estan per la labor, que la respectin. Penso que s'ha parlat bastant clar des de la taula. També voldria afegir una qüestió que per nosaltres és molt important perquè se'ns està criminalitzant a tots i a totes, a les de la plataforma, als de Can Vies, als de l'Assemblea de l'Arc. Aquest cap de setmana, a part de la convocatòria que acaba de fer palès a la gent de Can Vies, hi ha filentitats a la carretera de Sants. Us vull llegir literalment el comunicat que s'ha enviat des de Can Vies i la plataforma a totes les entitats. Correu per les entitats. Molt bon dia. Arrel del desallotjament i enderroc del CCA Can Vies, durant el matí del dissabte, el CCA Can Vies i la plataforma de suport a aquest centre social volem realitzar una jornada simbòlica reivindicativa sobre les runes de Can Vies, reconstruint-les entre totes. Ens han arribat veu que des de l'Ajuntament volen suspendre els filentitats aquest any, per por a que hi hagi aldarulls. Des de Can Vies volem comunicar que aquesta acció serà pacífica i que no interromprà el normal funcionament dels identitats. És per això que us animem a passar un bon dissabte al barri i a mostrar el vostre rebuig envers el desallotjament i enderroc del CCA Can Vies, a la vostra parada a la Fira d'Entitats. També us animem a participar d'aquesta i de la resta d'accions que es duran a terme aquest dissabte. Esperant la vostra col·laboració, CCA Can Vies, plataforma de suport a Can Vies. Això és el que se li ha dit a les entitats. Si no volen que hi hagi problemes, si no tenen la consciència tranquil·la els senyors Trias i el senyor Jordi Martí, que es quedin a casa seva i que no vinguin a donar pel sac. És només això. Nosaltres tenim feina al barri i no estem per donar cap mena de problema a la gent que s'està donant suport. Que s'ho treguin del cap, per més que insisteixin a dir que aquí al barri hi ha dos bandos, és veritat. Hi ha dos bandos, els veïns i veïnes i els uniformats que baixen de les furgones cada nit. Aquests són els dos bandos que hi ha aquest barri. I la d'avui també hi ha una altra escola de Plaça de Sants per seguir mostrant el rebuig al desallotjament. I en funció de com tiri endavant la reconstrucció de Can Vies, que és la nostra principal aposta com a centre social autogestionat i com a barri també, no? Doncs anirem
veient, no?, quins són els següents passos que s'han de prendre per seguir fent el que hem fet sempre, que és intentar construir un model de barri més enllà del que se'ns vol imposar, un model de barri que sigui construït per nosaltres mateixos. Quan hi ha una construcció, entenc que és una cosa simbòlica, no? No, de fet, volem retirar la runa, començar a aixecar parets. Si hi ha paletes o no sé, si podeu precisar. Al barri hi ha experiència, al barri hi ha col·lectius que treballen, arquitectes com una col, hi ha molta gent que és professional d'obra, canvies, portem 17 anys mantenint, no? Nosaltres mateixos, un edifici del segle XIX, no? Fem tot tipus de reformes, en aquest sentit farem com ho hem fet sempre. Nosaltres mateixos, fer una crida als veïns i veïnes que portin les seves eines, els seus materials per reconstruir, i la idea és, literalment, reconstruir el que ells han destruït. No sé si ho sabeu, però per molt que s'ompli la boca l'Ajuntament, el procés de Can Batlló, sense el moviment veïnal i sense la intervenció activa dels propis veïns i veïnes, no seria el que és. Tot això que veieu s'ha fet reconstruint-ho amb les nostres pròpies mans, amb els nostres propis mitjans. Per tant, la reconstrucció de Can Vies doncs serà un repte més dintre d'aquest esquema, no?, de veure les coses. I entens abans, que si no es pot reconstruir, es buscarà el lloc que ocupa el pavelló. En aquest sentit, em reitero, no?, que nosaltres posem la vista, la perspectiva en aquest dissabte, en la reconstrucció. També som conscients de que aquí també jugarà un paper important la posició que prengui l'Ajuntament, no?, la posició intransigent que ha tingut durant tots aquests dies, no?, de presa policial del barri, del propi Can Vies, inclús quan ja s'està tirant a terra, no? Veurem la posició que prenen. Nosaltres tenim aquest projecte, tenim aquesta convocatòria. A mesura que se'ns deixi o que nosaltres puguem realitzar-la, veurem si hem de deixar alguna alternativa en aquest projecte o no. Perquè ens quedi clar, encara que hi ha punts coincidents, la proposta del Centre Social de Sants no hi esteu plenament d'acord amb aquests quatre punts, encara que hi hagi punts coincidents, perquè la negociació vosaltres la deixeu per... Exactament, sí. Donem les gràcies al Centre Social, no?, al suport que ens ha donat, als punts que expressen, no?, la coincidència amb els mateixos punts que nosaltres plantegem, no?, com són la retirada policial, l'aturament de l'enderroc de Can Vies, no? Però és a dir, nosaltres no podem acceptar sentar-nos ni amb el Jordi Martí ni amb el Xavier Trias, dels quals demanem la divisió, no? A més, també per tots els motius esmentats per la plataforma, no?, per com han dut ells mateixos el procés, i en aquest sentit agraïm que el Centre Social faci una proposta en la qual s'assumeixen molts punts que nosaltres fem com a propis, no?, però com a Can Vies, com a Assemblea de Barri i Plataforma, no?, nosaltres expliquem quina és la nostra proposta i què és el que busquem. Evidentment, no busquem per negociar amb qui no ha tingut mai una intenció real de negociar i amb qui està tirant a terra i ho hem construït durant tots aquests anys. Crec que el Ferran ho ha deixat ben clar. Jo crec que no són incompatibles el que està plantejant el Centre Social de Sants amb el que s'està plantejant des de la plataforma i des del Centre Social. No? És a dir, nosaltres demanem que s'aturi l'enderroc, que se'n vagin les forces de seguretat o d'inseguretat, en aquest cas, i que ens deixin fer el nostre camí. Ara bé, no estem d'acord en obrir un marc de negociació que ja no és possible perquè no hi ha res a negociar, perquè el Centre Social està a terra. Aquesta demana que és la dimissió de l'alcalde, de Jordi Martí, que sabeu, com tots els que estan aquí, que això no passarà ni avui ni passarà per això, potser per altres coses. Tu no creus que no creus que el que està passant més enllà del Centre Social de Can Vies és la pitjor crisi de govern que ha tingut l'Ajuntament durant aquests anys? Faig el que pensi, no? Un moment, sí, però no creus que el Jordi Martí ha actuat, ha pres una decisió errònia, no?, fruit de la incompetència política, fruit de no entendre el territori que està governant i que, per tant, la seva obligació és dimitir? Per tant, si nosaltres creiem això, doncs ho demanem. També sembla impossible quan es va ocupar... Això és el que penses tu. Això és el que penses tu. És una opinió personal teva que està fora de la situació. Ni ho desitjo ni ho deixo de desitjar. A més, evident que no passa. Els quatre punts del Centre Social que vam presentar ahir, és possible que passin. Aquests no passaran.
Sí, nosaltres sempre hem treballat, tant des de Can Vies, des de l'Assemblea de Barri, a través del que vosaltres demanàvem i creiem. En aquest aspecte s'han aconseguit multitud de coses al barri. Semblava impossible, amb posicions enrocades, com les que hi havia, per exemple, en el tema de Can Batlló, com hi havia en el tema de festes alternatives de Sants, que se'ns volia deixar aparcats, multitud d'aspectes que semblaven impossibles al barri. Construir una xarxa de cooperatives com les que n'hi ha, construir uns espais al barri que formen de forma que funcionen de forma autogestionada, no? Aquí sempre demanem l'impossible, no? Perquè el possible ja el tenim. Llavors sempre demanem l'impossible perquè sabem i tenim l'experiència que ho podem aconseguir amb la força del moviment veïnal i del suport del teixit associatiu del barri. No és perquè sigui impossible, és perquè és el que creiem i el que veiem com un imperatiu que succeeix. Sí, bueno, nosaltres sols vol dir amb tot el teixit del barri amb el que hem treballat sempre. Com hem funcionat durant tots aquests anys. És a dir, el problema és un problema fals. Que han posat ells quan em volien negociar no se sap què, perquè nosaltres estàvem ben tranquils gestionant el centre social i gestionant tots aquests espais polítics del barri. No els necessitem, ho ha dit ben clarament, no els necessitem. Perdona la cosa, i encara que sigui insistent, que tots arribarem a la redacció i ens preguntaran, no accepten o no accepten la negociació? Llavors, és clar, si és fàcil que no hi ha negociació possible perquè canvies la terra i perquè al barri hi ha presència policial i que hi ha una cita que és la del dissabte i que en funció de com vagin les coses dissabte potser podria arribar a una entesa. Que respectin la nostra autonomia. Exactament, que respectin la nostra autonomia. Una cosa de la partida del mediador Fernández. És a dir, nosaltres quan hem treballat amb la plataforma, hem treballat amb el centre social de Sants i de Llegós amb les trobades que hi ha hagut en la districta anteriorment al desallotjament, no? Es pot agrair potser a la gent que s'ha ofert com a mediadors, tot i així també dir que des dels moviments de base del barri s'han treballat al marge dels partits polítics i que en tot cas sempre que hem treballat a un nivell local i amb els nostres propis organismes, no? Com són pues, les entitats que formen part de l'Assemblea de Barri, de la plataforma, no? I a part de que no, ja hem dit que ens rebutgem el diàleg amb aquesta gent. Jo penso que és important perquè és una tendència que hi ha per part de la gent que treballem amb els mitjans a fer diferències de categoria en la gent que ens dona suport. A nosaltres ens ha donat suport molta gent i aquesta gent alguna forma part d'estructures polítiques representatives al Parlament de Catalunya. Però per nosaltres tots són iguals i el valor del suport és sempre el mateix. Qualsevol persona, entitat, associació, organització, persona que pertany a l'organització que ens dona suport, per nosaltres és estratègic, és importantíssim. Estem on estem, amb els que esteu sentats aquí davant, perquè tenim aquest suport i els agraïm. Però no fem diferència entre els parlamentaris i els veïns del carrer Sant Pol. Us contestaré amb una paradoxa que va plantejar un periodista com vosaltres a un mitjà de comunicació recentment a l'hora de parlar dels incidents de Camonal. Un veí de la meva edat, amb un megàfono, davant de la ciutat d'on sigui, reclamant qualsevol cosa, és una notícia de perfil baix que gairebé no cobriu. Un jove, desplaçant un contenidor, encaputxat, comença a ser notícia. Però realment, i el periodista ho va dir així en un mitjà, el que és sexy és el jove encaputxat amb el veí sense megàfon i desplaçant el contenidor. S'ha construït una imatge de la notícia a partir de la utilització de determinades eines que, alineades amb la ràbia
i amb el tancament de les vies que s'han utilitzat fins ara, una demostració és que la gent de Can Vies va optar en primera instància per la resistència pacífica encadenant-se dintre i va rebre els cascots a sobre de tirar una taulada, la gent que ja no es creu en les vies negociadores comença a utilitzar vies que acaben amb la imatge que els mitjans considereu sexy. Cuidado amb el que s'està plantejant. Ens esteu exigint contínuament posicionament respecte a això. I a la gent que provoca aquesta situació amb dispositius que són una gàbia, una encerrona, ple de violents que no entenem com poden anar tan sortits de mare, baixant de les furgones, resulta que el focus s'ha de posar amb la conseqüència que té pressionar la gent contra les parets, a dintre de les porteries, trencant-li la cara a gent que fins i tot va amb bicicleta. Per favor, posem el focus que està i sigueu valents i interpel·leu a les autoritats de la mateixa manera que ens interpel·leu a nosaltres. No som professionals de comunicació, tots tenim feina, o procurem lluitar per tenir-la, i no tenim per què estar contínuament responent a algo que nosaltres no provoquem. Deixem-ho estar ja d'una vegada. Comencem a veure quina és la violència estructural i quines conseqüències té. Bueno, però tampoc i recordar l'atac a la revista del carrer Diego per part dels Mossos d'Esquadra. Això també ho vol de publicar. Sí, jo em trobo que contesto. Tampoc que provoqueu l'actuació policial, que sí que condemneu enèrgicament. La pregunta és molt fàcil, si també condemneu la violència que es produeix al final de la vostra manifestació. Com hem reiterat, no? Les nostres manifestacions es veuen... Les manifestacions que estem realitzant es veuen coartades, es veuen limitades, es veuen acabades sempre per l'actuació policial, amb els dispositius, amb els obligats moviments de carrer perquè no se'ns deixa passar, no se'ns deixa realitzar, tot i que l'alcalde Trias deia que una manifestació sempre, actes violents, no, doncs mentida. La manifestació, quan ells volen, com ells volen, per on ells volen. No es podem manifestar, no podem arribar ni tan sols als llocs on diem públicament que volem arribar de forma tranquil·la. En aquest sentit, el que expressem és que si és cert que hi ha actes de violència, no? Actes de violència que entenem que són com conseqüència tant de l'esclat social com de la repressió de la policia, no? Que està patint la gent del barri, perquè també es parla de que si hi ha estrangers, no sé què, evidentment que hi ha estrangers al nostre barri, a tots els barris hi ha estrangers. 6 detinguts estrangers són un 20%, que és el percentatge d'estrangers que hi ha al barri de Sants. És a dir, volem també treure aquesta coletilla que estudien tots els mitjans, no? Que són grups infiltrats, que són grups que només es dediquen a això, no? Sempre esteu amb aquest discurs, no? De que s'infiltren tot arreu, no? És mentida. Si la gent del Barça, quan hi ha disturbis del Barça, fa disturbis són la gent del Barça. Si quan hi ha estudiants hi ha disturbis són els estudiants. Si aquí a Sants hi ha disturbis són la gent de Sants. S'està alimentant un enemic públic per intentar desviar, no?, tot allò que no comprenen. En aquest sentit, nosaltres no ens podem veure en cor de condemnar a la gent del barri que està sent apallissada i que està sent detinguda arbitràriament. Ens indigna, no sé si ho veieu, però ens indigna que se'ns demani constantment aquesta lògica de la condemna quan, per exemple, la gent no s'esvera quan hi ha desnonaments cada dia. Com l'índex d'atur que tenim... No, no és una altra cosa. Forma part del mateix. No? És a dir, per què els mitjans no s'indignen cada dia com us indigneu quan hi ha fets espectaculars d'aquest tipus? Jo no estic jutjant, només de preguntar. Ho fareu o no ho fareu? Jo us pregunto a vosaltres, que feu la representació. Jo pregunto als mitjans de comunicació per què no us indigneu cada dia amb els desnonaments que hi estan havent cada dia? Per què no us indigneu amb la situació d'atur? Per què no us indigneu amb les retallades? Per què no us indigneu quan el Millet té una condemna divisòria? En aquest sentit, el que sí que diem, que d'aquí de Can Vies surten unes convocatòries clares. Unes convocatòries que són constantment, no? Extirpades, intenta que no arribin a terme, provocades per la policia. Després d'això, nosaltres no podem respondre pel que passa als carrers. Qui ha de respondre és qui ha creat aquest problema. Que està en l'Ajuntament, com les polítiques socials que s'estan donant a terme des de fa anys i que ara es veuen més aguditzades amb la crisi.
vull recordar que durant el temps que hem estat intentant buscar una sortida des de la plataforma, en alguna ocasió se'ns ha demanat directament des del districte que el perfil de pressió sobre les institucions de representació al barri, en aquest cas el mateix regidor, disminuïssin per facilitar la negociació, per facilitar el poder parlar. I això s'ha respectat. Totes les manifestacions que s'han fet durant el temps amb el que hi ha hagut l'amenaça de desallotjament de Can Vies han sigut d'un perfil tranquil. Ha sigut en el moment en què han començat amb prepotència el dia següent de les eleccions, remarco, a tirar l'edifici davant de tothom i davant vostre, que ho veu reproduir per tot el planeta, quan realment l'esclat ha arribat als carrers. I això ells ho sabien. Però la seva prepotència, la seva miopia, va fer que trenquessin qualsevol via de relació i optessin per aplicar el que se'n podia dir por mis huevos. És una vergonya el que han fet i que ara nosaltres tinguem que rebre la vostra interpel·lació per una situació que nosaltres no hem generat. Recordeu-li amb ells, a les rodes de premsa, quina responsabilitat tenen respecte al canvi de ritme que hi ha hagut pel fet que s'han aixecat de la taula per la cara. I a sobre van de xulos tirant a l'edifici davant de tothom. Què s'esperaven? Què s'esperaven? Pues que se'n vagin. D'una vegada, ells i els cossos de seguretat. A partir d'aquí ja veurem com va la cosa. Però d'entrada, que ens deixin tranquils i deixin de reprimir a la gent per l'exclusiu fet d'identificar-se amb algú que portem 17 anys vivint en aquest barri. Estem fartes ja. Per favor, no tornem a treure el mateix tema. La gent que des de la plataforma estem treballant amb els mitjans, sembla que el foco no sigui parlar del que ens han fet a nosaltres, sinó que tenim que justificar el que han generat ells. Canviem el xip d'una vegada, home. I estem cansats de respondre això. Per un sentit també volem remarcar, portem 7 anys de conflicte, 7 anys fent mobilitzacions, accions de protesta, accions mediàtiques, manifestacions, durant 7 anys. Totes han estat tranquil·les, totes han estat una mostra del suport que tenia el barri, amb manifestacions massives de 1.000 i 2.000 persones. Ben poc han estat seguides per mitjans de comunicació. Quan es va plantejar l'última i primera proposta del districte, es va fer una roda de premsa per explicar el procés. Van venir dos mitjans. Ara que es plantegin els mitjans, quina responsabilitat tenen ells pel que està passant? Quina responsabilitat tenen de convertir la ciutat en un parc temàtic de retransmissió en directe dels disturbis, de crear un gran aparador? Sembla que només escolten a la gent quan passen determinats quines coses. És responsabilitat també dels mitjans crear una societat de l'espectacle i no una societat on es valora el que es construeix i el que es treballa. Preguntar-vos si us va sorprendre que l'alcalde ahir anunciés que us pararia en Arroc, si us ho esperàveu, i feu-vos un comentari que no el faig per aixecar polèmica. Demaneu que l'Ajuntament us deixi en pau, que us deixi fer, que no us diguin com heu de gestionar Can Vies, i no pareu de dir-nos a nosaltres com, de fer, com hem de fer la nostra feina. Crec que és una mica contradictori. La segona part, no entraré en comentaris, estem parlant de coses diferents. D'alguna manera nosaltres fins ara consideràvem que la gent que esteu sentats aquí davant nostre sou treballadors i treballadores dels mitjans, que d'alguna manera tenim que estar alineats amb la gent que a l'altra banda estem visualitzant un conflicte, que quan cal us hem donat suport a la gent de TV3 i a la que ha calgut, i que em sembla que ens digueu això ara és una mica heavy, però no diré res més. Respecte al tema que el senyor Trias ahir digués que estava disposat a parar les obres, forma part de la mateixa teatralització. Sap perfectament que està aturant unes obres que no sabem si ara estan en marxa o no estan en marxa, podria que ser que estiguessin. Però que a l'hora de la veritat, a la velocitat que han anat, i sabent que fins i tot Can Vies havia convocat aquesta convocatòria del dissabte, i sabent que tenien a sobre de la taula la demanda del centre social, van continuar fent l'espectacle de tirar la torre al terra. O sigui que, de veritat, el que pugui dir el senyor Trias a televisió, a nosaltres, de veritat, ens la bufa directament. A veure, diríem que ja acabéssim amb les preguntes, sisplau, perquè hem d'anar a treballar aquestes coses, així que si teniu alguna pregunta més. Doncs bé, agraïm que hagueu vingut,
remarco el que acabo de dir, us considerem treballadors i treballadores, sabem que les redaccions després us ho posen molt difícil, us agraïm a l'esforç que feu, però us demaneu que comprengueu que nosaltres no som professionals i que intentem explicar el que nosaltres tenim que transmetre de la millor manera possible. Una última pregunta, sisplau. Llavors, amb aquesta relació amb mitjans que s'ha quedat, que no vinguem a cobrir les manifestacions, pregunto. No, no, el que plantegem... Si les persones que estan dins de la realitat mòbil, que algú va tirar un objecte incendiari i segur saber què hem de fer, què és el que espereu. Perquè de la mateixa manera que ens aviseu de que hi ha una manifestació que voleu que la cobrim, venim a cobrir-la i ens sentim amenaçats i hem de córrer. El que plantegem... Potser va ser un infiltrat de la policia el que va fer. El que plantegem... En cap moment hem dit què ha de fer o què no ha de fer els mitjans. I hem plantejat la responsabilitat que tenen els mitjans. És a dir, en aquest moment nosaltres hem cridat sempre a mitjans quan hem fet manifestacions, aquí s'han fet rodes de premsa, no ha estat pas un col·lectiu Canvies que hagi rebutjat treballar amb mitjans, obrir la porta de Canvies quan estava obert, explica què era, no? El que estem denunciant no és quelcom concret de com s'està tractant actualment, sinó la manera en què funcionen els mitjans com un poder més. Com funcionen, no?, els mitjans en el sentit que només s'interessa, no?, pues la violència quan es criminalitza, quan només tenen importància els partits polítics, no?, les associacions de base no tenen cap tipus de poder, no?, no estem dient com heu de treballar. Estem fent que feu una reflexió pública de la responsabilitat que teniu de com es tracten els temes. O sigui, sí que és cert que els mitjans públics són un poder i que tenen també responsabilitat en com està la situació actual. És a dir, nosaltres no hem sigut els que hem cremat la unitat de TV3 ni hem sigut els que hem apedregat a ningú. Canvia sempre, reitero el que hem dit abans, no?, les convocatòries que hem fet i que hem treballat amb els mitjans. Però sí que s'ha d'entendre, no?, que sí és cert que els mitjans tenen un discurs molt tancat, un discurs, com he dit, no?, que he denunciat, del tema del antisistema, del que no hi ha una capacitat d'obrir la ment, no?, d'obrir i de fer una reflexió de què és el que passa darrere les mobilitzacions, no? Doncs per això emplacem a que reflexioneu de la vostra responsabilitat com a poder mediàtic que sou. I el poder que teniu no només en aquesta mobilització, sinó en la situació social en la que ens trobem. Si només ho dic, Pau, perquè heu parlat que teniu que ser treballadors. Hi ha el poder polític o l'intermitjat que vulgui carrera, estaré d'acord o no, però els que estem al carrer, els que estem amb el PP, els que estem corrent, són nosaltres. Llavors, què hem de fer? Aquí corrent tot. Que podríem anar a nostres tantes perquè no podem sortir. Parlo com a periodista, no parlo com a ciutadana ara, eh? Parla com a... És que no, parla que veres. Fem els separadors de l'espectacle. És a dir, nosaltres no, ja ho reitero, si no s'ha quedat clar, no qüestionem la vostra feina com a treballadors i treballadores, i per tant no us hem de dir com heu de fer aquesta feina, perquè nosaltres no en sabem com s'ha de fer. El que sí que plantegem és que hi ha una responsabilitat, com deia ell, de qui són els mitjans, de qui són propietaris els mitjans. Qui decideix a la redacció què és pública i què no, i quin és el to de les... Sou vosaltres? Teniu plena autonomia per decidir-ho? Oi que no? Oi que ho coneixeu bé com funcionen els engranatges? Per tant, nosaltres no us culpabilitzem absolutament de res i us qüestionem la vostra feina absolutament. El que sí que qüestionem i denunciem és l'engranatge públic i polític que hi ha darrere dels mitjans de comunicació. I el que volíem denunciar és l'ús hipòcrita que es fa de certs actes que passen al carrer quan es convoca una roda de premsa i venen tres mitjans, que són tres mitjans que són del barri i no veniu l'afluència que hi ha avui aquí. No? Aquesta simplement és la paradoxa, la contradicció amb la que us volíem fer reflexionar. No us estàvem qüestionant la vostra feina.